Jo tinc la sensació de que vostè, senyor president, ha pujat així sense saber molt bé què contestar-me. Pot ser perquè a lo millor no ha escoltat la meva intervenció, perquè només ha fet referència al principi i al final de la meva intervenció. Pot ser no hagi escoltat la meva intervenció, però com vostè diu, hem tingut la deferència de repartir-la per a que tots, també els que no escolten, la puguen tindre al seu abast. I a més puja així a parlar de Zapatero, perquè jo sàpiga no està així, però no me contesta a mi el que jo li dic. I jo li agraïsc la disposició, li agraïsc molt el to de la seva intervenció, sincerament, li agraïsc la disposició a plegar acords i té la nostra disposició a plegar acords quan vostè vulga vindre i es digne a vindre a esta cambra. Quan vostè es digne a vindre a esta cambra, podrem arribar a acords. És complicat a plegar acords amb l'etern absent. I a més, té vostè, en el dia, només en el dia d'avui, una actitud que jo qualificaria d'absolutament ciclotímica, perquè igual se posa en la trona a parlar de Mundo Ilusión, senyor Gerardo Camps, no encarregue més estudis de viabilitat de Mundo Ilusión, perquè este matí l'hem trobat, Mundo Ilusión és el president Camps, no necessitem més estudis de viabilitat, o puja així a la trona, en el cor destrossat, a plorar perquè Zapatero li ha llevat no sé quins diners. Jo, de veres, esta trona avui ha passat de ser el club de la comèdia, en la segona rèplica que vostè ha tingut este matí, a ser poc menys que el mur de lamentacions. No sé si és l'actitud pròpia d'un president d'una comunitat líder que avança i que es projecta al món. M'alegre que coincidim en el finançament insuficient de la nostra comunitat autònoma, però és un finançament insuficient que no és una cosa nova. Això, el meu grup, la gent, els companys que ens han presidit, en la història, tant governant el Partit Socialista com governant el Partit Popular com tornant a governar el Partit Socialista, aquesta comunitat sempre, sempre ha pagat molt per damunt del que ha rebut a canvi i sempre ha sigut injustament tractada en el tema del finançament. I ja li dia jo també, nosaltres també anem a demanar aquest finançament i quan vulga, quan vostè vulga, ens posem a parlar d'una fórmula seriosa de finançament per a aquesta comunitat i per a la resta. Jo no he començat el meu discurs parlant de mentides. Jo he començat el meu discurs, i és una manera de començar els discursos, amb una cita d'un primer ministre anglès, el senyor Benjamin Disraeli, que va ser primer ministre entre 1874 i 1880. He fet una cita d'un senyor i és una manera molt habitual de començar discursos. I efectivament, aquesta cita va sobre mentides que s'usen en el govern. I vostè em diu, i per què em diu vostè això? Doncs mira, li vaig a posar un exemple. Este matí vostè ha tingut la barra de vindre així a vendre l'Hospital de Torrent. I en l'Ajuntament de Torrent no saben res d'això. Ni s'ha licitat, ni s'ha adjudicat, ni hi ha terrenys, no hi ha res. És su Mundo Ilusión. I ve vostè així a dir que hi ha un hospital en marxa en el municipi de Torrent que no existeix. I me pregunta per què li parla de mentides. Clar, o és mentida o és ignorància, i jo no crec que tinguem un president de la Generalitat ignorant. Això és un exemple, podria dir-li molts més. Vostè ha dit així este matí que el 30% d'energia és fotovoltaica i no aplega el 2% d'energia fotovoltaica respecte de tota l'energia que té este país. No aplega el 2% i vostè ha dit així que és el 30%. I me pregunta per què li dic de mentides? És que això ho ha dit vostè, jo l'escolte. És que jo sí que l'escolte, senyor president. Jo quan estic ahí asseguda, l'escolte a vostè, l'escolte al síndic del Partit Socialista, l'escolte a tot el món. I per això sé el que diuen. Però si les seues mentides arriben, mire vostè. En la campanya electoral del 2007, hi havia un folleto institucional en els hospitals públics que deia 14 nous hospitals construïts en els últims temps per aquesta comunitat líder meravellosa i aquestes coses que fan vostè en les que se gasten els diners públics en propaganda institucional. 14 hospitals nous, inexistents. I vostè, en les seues tanques publicitàries, en la campanya electoral del Partit Popular, parlava de 13 hospitals. Si és que no s'apunten les mentides i després s'enganyen. Perquè la propaganda institucional no coincidia amb la seva propaganda partidista. Eren 13 o eren 14? O pot ser que no foren ni 13 ni 14, veritat? Perquè està vostè venguent-nos hospitals que no existeixen i que, com el de Torrent, en l'Ajuntament, per almenys, no saben res d'això. Jo no l'he desqualificat a vostè, perquè jo no m'he dedicat a jutjar gent. Mira vostè, a mi de xicoteta m'han ensenyat que, en tot cas, se critiquen actituds, però no se jutja les persones. No tinc el costum de jutjar les persones. Això se fa des d'altres escons i des d'altres confessions.
I dels Paralímpics no li he dit ninguna falsetat. Jo vaig dir, he dit, que els esportistes de la delegació valenciana se n'anaren d'ací a la Xina sense que ningú representant públic els acomiadara. I això és veritat. I això és veritat. I que vostè es revera amb la resta d'expedició olímpica un mes abans no té res a veure amb el que jo li he dit. I que vostè no es farà la foto quan aquelles persones, aquells esportistes han tornat en les medalles, tampoc està justificat. Perquè en qualsevol altre aconteixement esportiu, vostè se fa la foto. I en la Fórmula 1, quan li donen la copa o el xampany que repartixen per ahir, vostè se fa la foto. Però aquesta foto no és tan glamurosa. I li ho torno a repetir. I la branca de sensibilitat en polítiques de mig ambient que diu vostè. I poso com a exemple la ciutat de Castelló. Clar, la ciutat de Castelló, no? En mig ambient, per mig és per on volen partir el Parc Ribalta del trolebús. Això és la seva política mitjambiental, partir per mig el Parc Ribalta. Això és l'exemple que vostè me posa. I me diu que som líders en transport públic, però que vostè no viatja? Vostè no viatja? Perquè potser si viatjara se donaria compte que no som exemple ni en transport públic, ni en contaminació atmosfèrica, ni en el compliment dels paràmetres de Kyoto, ni som exemple en medi ambient de res. Ni, per supost, en eficiència, en l'ús hídric, ni som tampoc, des de luego, en la política territorial. No me vinga vostè així a dir que vostè té el sentiment de la terra, no sé què. Mire vostè, el medi ambient no és un sentiment. El medi ambient no és una cosa bucòlica de Heidi i les baquetes per ahí van. El medi ambient són polítiques racionals que asseguren la solidaritat intergeneracional. I efectivament, jo vull deixar-li als nostres fills la terra per lo menos com me l'he trobat, no pitjor, i no estem fent-ho. I a lo millor vostè ni tan sols quan se va per ahí de festa, de poble en poble, no se fixa com està canviant el nostre paisatge, no se fixa en els impactes, o simplement tampoc sent el que li diuen des de les institucions europees. No som un exemple d'ordenació del territori, no som un exemple de preservació del nostre medi ambient ni del nostre paisatge. Estimar la terra és fer polítiques racionals, energètiques, de residus, d'ordenació del territori. Sí, sí, demà tindrà vostè ocasió de votar les nostres propostes. Home, doncs li estic dient polítiques de reduir residus, polítiques d'eficiència hídrica. Però si no ho sap vostè, dimitisca. Vostè és el president de la Generalitat? No, vostè no ho fa ni ho sap, me pregunta a mi. Jo faig propostes, mire vostè, vostè me diu a mi que vol negociar propostes amb nosaltres. Les iniciatives que nosaltres presentem, les legislatives, ni tan sols ens les deixen tramitar en les Corts. Mire vostè, jo li agrairia, no hi ha que pacten miles polítiques, sinó que me deixe debatre-les així. Si és que la llei de contaminació lumínica ni tan sols l'han deixat debatre en aquest hemicicle, la llei contra la violència de gènere no l'han deixat debatre en aquest hemicicle, com vol vostè que jo compartisca la meva política amb vostè si vostè no deixa que la nostra veu aplegui així, on ens ha votat la gent? Per molt que vostè ens faça sempre de menys, a nosaltres també ens ha situat ahir l'electorat, en la mesura que ens ha situat, però ens ha situat ahir l'electorat. Jo no li he dit que vostè no siga un demòcrata. Jo li he parlat de la qualitat democràtica de les nostres institucions i li he demanat que millore la qualitat democràtica de les nostres institucions, que deixe que se controle el govern, que doni les dades reals quan li pregunta a l'oposició, que obriga finestres, que neteja la vida pública. Si és que estàvem en la remodelació del govern, que al final només ha sigut una substitució i, per cert, benvinguda, estàvem tremolant, senyor Camps, estàvem tremolant, perquè alguns fins i tot van pensar que era vostè capaç de posar de conseller de justícia al senyor Fabra i ser home exemplar del que vostè parla tant. I així és que encara que la remodelació no ha servit per a que vostè netejara un poquet el pati, que ni alguna cosa n'hi ha que netejar, ens hem quedat tranquils, ens ha donat a vostè una alegria perquè per lo menos una de les ports que teníem no s'ha complit. Senyor Camps, si és que vostè no està en la terra, vostè està en Mundo Ilusión i quan baixa a la terra se troben coses que no li agraden, però baixa tan poquet últimament. Mire, vostè abans parlava del seu temps com a conseller de Cultura. Vostè no se'n recordarà, no se'n recordarà perquè ja no té memòria, però jo el vaig conèixer a vostè quan vostè presidia el Consell Rector de l'IVAX i era conseller de Cultura. I d'aquella persona i d'aquell polític
En queda ben poquet, senyor Camps. En queda ben poquet. Li ho dono simplement com a reflexió. Que vostè se gasta el 80% en polítiques socials... Senyora Oltra, por favor, vaya terminando. Acaba de seguida, senyora presidenta. Que vostè se gasta el 80% en polítiques socials, vostè segueix confonent inversió en gasto. I ja li dic, com li he dit en altres controls de sessions de control, vostè confon inversió en gasto. Gasta molt, invertix poc. Li podria parlar també del deute, però vostè té més temps que jo. I en tot cas, accepte la seva oferta de negociar el que vostè vulgui, però per això fa falta que vostè tinga voluntat de fer-ho. Moltes gràcies.